molt bona tarda. Desenes d'estudiants protesten a Terrassa contra el model universitari 3 més 2. Alerten d'una mercantilització de la universitat en mans de les empreses més influents, un encariment dels preus, l'eliminació dels estudis socials i humanístics i un perjudici per a la democràcia interna. Us ho expliquem de seguida abans altres temes en titulars. L'atur baixa de les 19.000 persones durant el febrer i se situa a nivells d'octubre de 2009. El mes es tanca amb 66.093 persones sense feina a la comarca. Al Terrassa greuja la crisi amb una derrota a casa contra l'Escó. Els de José Luis Duque perden un lloc, ja són dissetens, i baixarien a primera catalana si un equip català de segona B perd la categoria. Arrenca el Festival de Jazz amb un concert de Toni Solà acompanyat per Josep Maria Ferràs, medalla d'honor de la ciutat. Fins al 20 de març, Terrassa acollirà els millors músics internacionals i també els locals. Manifestació aquest matí a Terrassa i altres poblacions catalanes, també a Barcelona, d'estudiants contra el canvi a nivell universitari que comporta que els graus passin de 4 a 3 anys i els màsters d'un a dos anys. Amb aquesta modificació, alumnes i professors denuncien un encariment del preu dels estudis uns superiors. Desenes d'estudiants han participat aquest dijous al matí a la manifestació convocada per l'Assemblea d'Estudiants de Terrassa i el Sindicat d'Estudiants dels Països Catalans per protestar contra el sistema 3 més 2 que vol impulsar el Partit Popular a la Universitat Pública Espanyola. La marxa ha sortit de la plaça del Progrés on prèviament s'ha llegit un manifest de denúncia del nou model universitari. Els estudiants alerten d'una mercantilització de la universitat en mans de les empreses més influents, un encariment dels preus, l'eliminació dels estudis socials i humanístics i un perjudici per la democràcia interna. Protestem contra contra, contra que ens vulguin mercantilitzar els estudiants, ja que cada cop entren més, o sigui, amb aquest decret entraran més les empreses i els bancs dins de les universitats i estem super en contra perquè creiem que l'educació pública és una cosa que les persones hem de, hem de defensar per sobre del mercat i pels seus interessos. Els participants han pujat per la Rambla d'Ègara cridant consignes contra la classe política, reclamant-se escoltats i defensant una educació pública de qualitat i per tothom. La manifestació s'ha aturat uns moments a l'alçada de la seu del Partit Popular, on han cremat els símbols del 3 més 2 en senyal de protesta. Els estudiants han continuat el seu recorregut per la rasa fins a arribar a la Renfe, per desplaçar-se fins a Barcelona i unir-se als actes convocats a la capital catalana. No deixem els temes relacionats amb educació perquè la concessió dels menjadors escolars es podria lliurar passat Setmana Santa. La Comissió de Menjadors dels Centres d'Ensenyament Públics de Terrassa decidirà la setmana vinent si CERS comença el servei o Ser Union continua fins a finals de curs. L'Ajuntament ha d'estudiar el recurs presentat per Arcasa, una de les empreses que va participar al concurs públic. La comissió de menjadors dels centres d'ensenyament públics de Terrassa decidirà la setmana vinent si l'empresa CERS, guanyadora de la nova concessió, comença el servei passat Setmana Santa o és CER l'actual concessionària, qui gestiona els menjadors escolars fins a finals de curs. Així ho farà l'Ajuntament, després que el Tribunal Català de Contractes del Sector Públic s'inhibís del recurs interposat per Arcassa, segona empresa qualificada en el concurs públic contra la nova adjudicació. Ara és l'Ajuntament, en qualitat d'òrgan de contractació, que ha d'estudiar el recurs de reposició d'Arcassa, tot i que en el passat ple de novembre això va quedar clar el posicionament en favor de l'empresa guanyadora del concurs. Sí que és cert que des del moviment polític doncs, es va aprovar l'empresa CERS, però sí que és cert que aquest, aquest recurs de reposició els serveis jurídics el tornaran a estudiar, naturalment, com no pot ser d'una altra manera la idea nostra és eh, la setmana vinent reunir-nos amb la comissió de menjadors i segons la seva opció, el que, el que determini aquesta comissió, eh, començarem o passat Setmana Santa o proposarem a l'empresa CERS de començar el mes de setembre. Que en aquest cas tinguem garantida que la subrogació dels treballadors sigui efectiva, amb un traspàs net, i per altre cantó que puguem garantir doncs, que la qualitat del menjar sigui la mateixa, que hi hagi doncs, el, el pagament de les famílies es pugui realitzar doncs, amb les mateixes condicions que es realitzaven com fins ara amb Ser Union. L'oposició a l'Ajuntament va denunciar que s'havia escollit l'empresa guanyadora només per les condicions econòmiques i per les 500 beques que ofereixen, una xifra que consideraven temerària. L'Ajuntament defensa l'oferta econòmica de CERS, que considera la millor, però també la qualitat dels 3.700 menús escolars diaris que finalment servirà a les escoles públiques de la ciutat. De moment, l'empresa denunciant ha descartat presentar una demanda per la via del contenciós administratiu, una darrera possibilitat que encara li quedava. Més temes amb educació. Serveis territorials d'ensenyament han confirmat a la regidora d'educació el tractament de sis línies, el tancament de sis línies de P3 pel curs 2016-2017 a Terrassa. La davallada demogràfica i el descens de la immigració indiquen que al setembre començaran les classes uns 350 nens i nenes menys de 3 anys. Això significaria la desaparició d'entre 12 i 16 línies, però segons la regidora d'Educació, Rivera, s'ha aconseguit minimitzar el tancament d'aules i s'està negociant, a canvi, la baixada de les ràtios a totes les escoles públiques i concertades. Els centres afectats, segons Rivera, ja coneixen la decisió, però serveis territorials no donarà a conèixer el nom dels centres públicament fins al dia 18. Des de l'Ajuntament pensem que aquest tancament de sis línies és totalment innecessari, que val la pena aprofitar aquesta davallada demogràfica per reduir les ràtios de les classes. També instem a la Generalitat a que repensi aquest posicionament i puguem doncs, retornar a una certa normalitat. També vull deixar clar que aquesta retallada és competència de la Generalitat de Catalunya. La llibreria La Tamarària del carrer de la Unió ha acollit aquest dimecres a la tarda la presentació del llibre Els menjadors de Parvulari, instrument per a l'avaluació de la qualitat educativa. L'acte ha comptat amb la seva autora, Àngels Gais Balaguer, i el sociòleg Terracent Salvador Cardús. Publicat per Pagès Editors, Els menjadors de Parvulari va guanyar el Premi d'Assaig Pedagògic de la Fundació Joan Profitors. El llibre té l'objectiu d'orientar tots els professionals que tenen els nens que mengen a la a, escola. a més, ofereix orientacions sobre l'alimentació infantil i pautes nutricionals i educatives, així com pràctiques des del naixement fins a l'adolescència. Àngels Gues és pedagoga i logopeda, professora de Magisteri a la Facultat de Psicologia i Ciències de l'Educació i l'Esport, Blanquerna. És també educadora en Educació Infantil i assessora de llars d'infants. Una sensació de crisi, una sensació de crisi, serveix absolutament per res, doncs si quan ha dit que tenia. Bonas estades de les de Latour del passat mes de febrer en el cas concret de la nostra ciutat, i al igual que al conjunt de Catalunya, la desocupació ha baixat de les 19.000 persones sense feina i se situa a nivells d'octubre de 2009. L'atur a Terrassa baixa de les 19.000 persones sense feina i es situa a nivells d'octubre de 2009. A 29 de febrer hi havia a la ciutat 18.884 aturats. Són 134 menys que al gener, un 0,7% de baixada. En comparació amb el febrer del 2015, el col·lectiu de desocupats ha baixat en 2.264 persones, un 10,7%. La taxa d'atur a Terrassa és ara del 18,03%. Al conjunt de la comarca, l'atur baixa en 535 persones al febrer, un 0,8%. El mes es tanca amb 66.093 persones sense feina. En els darrers 12 mesos, la desocupació ha baixat un 11,7%, 8.797 persones. La taxa d'atur comarcal és del 15,58%. A Sabadell l'atur baixa en 205 persones i no arriba a les 16.000. Són gairebé 3.000 aturats menys que Terrassa i una taxa un 1,5% inferior la taxa més alta a la teva dia, que supera el 23%, seguida de Rellinàs i Terrassa amb un 18%. A la part baixa, Mata de Pere amb un 6% i Sant Cugat amb un 8,5%. Precisament Sant Cugat apareix en un informe de l'Institut Nacional d'Estadística com el tercer municipi de l'Estat amb la renda familiar més alta i també el tercer amb l'atur més baix. L'estudi, que analitza 109 ciutats espanyoles, situa Cerdanyola en la posició 14 en renda mitjana i la 17 en taxa d'atur més baixa. Sabadell i Terrassa apareixen en les posicions 36 i 38 en renda i 50 i 67 en atur, mentre que Rubí surt en la posició 55 en atur i 68 en renda mitjana. Continuem amb més dades econòmiques i és que el creixement de l'activitat empresarial confirma la recuperació. Ho posa de manifest l'informe de Conjuntura Econòmica de la Cambra. Després de cinc trimestres consecutius amb valor positiu de l'indicador de la marxa de negocis, les empreses confirmen el creixement. L'any 2015 s'ha tancat amb un significatiu creixement de l'activitat empresarial que confirma la recuperació econòmica en gairebé tots els sectors. Així ho posa de manifest l'informe de conjuntura econòmica de la Cambra. Segons el document, després de cinc trimestres consecutius amb valors positius de l'indicador de la marxa de negocis, les empreses confirmen el creixement de l'activitat. Segons la institució, aquest fet s'ha notat sensiblement en el darrer trimestre de 2015 i assoleix el valor màxim de l'any. En aquest àmbit, només el sector tèxtil i de la fusta, suro, paper i arts gràfiques han presentat valors negatius. Malgrat això, la cambra afirma que caldrà estar atents a l'evolució dels propers mesos per verificar la tendència consolidada de reactivació. Pel que fa a les expectatives sobre la marxa dels negocis, experimenten un valor positiu per al conjunt de les empreses de la demarcació de Terrassa. Amb tot, la cambra adverteix que es pot moderar el ritme de l'activitat durant el primer trimestre de 2016. Tots els sectors mostren perspectives positives, però els valors són inferiors que en valoracions anteriors. Del conjunt destaca l'optimisme mostrat pel comerç, el sector serveis i l'industrial, a la construcció es recuperen sensiblement. La majoria dels sectors ofereix un saldo positiu pel que fa a l'ocupació, sobretot en comerç i serveis, però no en la indústria. Les expectatives empresarials expressen una certa moderació. Quan a l'evolució global del nivell de preus, ha experimentat un descens. L'informe de conjuntura també destaca que el principal factor que ha limitat la marxa dels negocis ha estat la debilitat de la demanda, l'augment de la competència i les dificultats financeres. Sobre el grau de confiança empresarial, l'informe conclou que hi ha un significatiu creixement per al conjunt d'activitats i tanca el 2015 amb un valor positiu. La biblioteca del Districte 5, al carrer dels Jocs Olímpics, ja té nova mascota. La seva autora és la il·lustradora terrassenca Anna Clariana. L'acte de presentació de la mascota de la BD5 s'ha fet aquest dimecres a la tarda amb la presència de la seva creadora. La mascota ha estat batejada amb el nom de La Cinqueta i incorpora elements molt característics de l'esport de la ciutat. Per la qual cosa s'ha contat amb la col·laboració del Club Esportiu Terrassa Hockey i del Consell Esportiu del Vallès Occidental. A partir d'ara, aquesta mascota dinamitzarà la secció infantil de la biblioteca i el seu fons especial dedicat a l'esport. El nom ha estat triat gràcies als vots dels nens i nenes que van participar en un concurs per batejar-la. En el transcurs de la presentació s'ha fet el sorteig d'una bossa de la biblioteca i un lot de llibres entre els infants que han participat proposant noms i han votat per la mascota de la BD5. El Terrassa Futbol Club agreuja la crisi amb una derrota a casa contra l'escó. Els agarens van sortir de l'Olímpic amb un resultat de 0 a 1. El Terrassa baixa un nou lloc a la classificació, ja és 17è, i ara baixaria a primera catalana si un equip català de segona B perdés la categoria. El Terrassa va directe cap a la primera catalana. Aquest dimecres s'ha sumat una nova derrota, la quarta consecutiva, després de perdre per 0-1 amb l'Escola a Un resultat que no ha fet més que increpar l'afició local, descontenta tant pel joc com per la crisi de resultats que està portant l'equip de José Luis Duguer al descens de categoria. Abans del partit s'ha guardat un minut de silenci en memòria de Josep Parra. El Terrassa ha fet un dels pitjors partits des que Duque va arribar a la banqueta amb un joc desorganitzat, marcat per l'ansietat que viu l'equip i sense pràcticament inquietar la porteria visitant. Guiu amb un xut que ha sortit per sobre de la porteria de Morales i Estrada amb una rematada des de fora de l'àrea han estat els únics jugadors que ho han provat a la primera meitat. En el segon temps no ha millorat la imatge del Terrassa, que ha jugat més amb el cor que amb el cap. Carles Güell, en una acció embolicada dins l'àrea, ha tingut l'oportunitat de marcar. Poc després, el mateix jugador li anul·larien un gol per fora de joc. Quan semblava que el partit acabaria amb el marcador inicial, Guiu ha aprofitat un error de marcatge de la defensa local per donar els tres punts a l'escó en el minut 87. Ha sido un desastre. Evidentemente estamos en un momento delicado y jodido porque, bueno, a pesar de que el partido pues, no ha sido como lo teníamos previsto. pensábamos que al final, pues bueno, eh, lo peor que nos podía pasar era, era empatar a cero. voy a seguir hasta el final. Eh, tengo fuerzas y todo el cuerpo técnico tenemos fuerzas para, para continuar y estar aquí hasta el final. o sea, nosotros nos dieron un reto y ese reto hay que ir hasta el final. con ell. Ja no hi ha hagut temps per la redacció i, a més, Òscar Hernando ha estat expulsat en vermella directa per donar una puntada a Guiu. El Terrassa perd una posició i ja és 17è. Manté els 5 punts sobre la zona de descens, però si l'Olot acaba baixant de segona divisió B, arrossegaria els agarencs a la primera catalana. Diumenge, desplaçament al camp del segon, al Vilafranca. L'Embol Terrassa i el Sabadell han empatat a 25 gols en la lluita per l'ascens. Tot i manar en el marcador gran part del partit, el conjunt agarenc no va poder aconseguir desfer-se d'un rival en la lluita per pujar de categoria. Els agarencs són segons amb els mateixos 29 punts que el líder, el Sant Boi. L'Ambol Terrassa va empatar 25 al derbi comarcal disputat diumenge al pavelló de Can Llofresa davant el Sabadell en el partit més atractiu de la dinovena jornada. Els visitants que portaven sis victòries consecutives es mantenen en la quarta posició, mentre que el punt sumat per l'equip de Jordi Valdivia li permet col·liderar la classificació amb els mateixos 29 punts que el Sant Boi. El partit va començar amb un ritme molt alt a Monterrassa fent un gran treball defensiu. De fet, el Sabadell només va anotar 7 gols en el primer quart d'hora, però l'atac a Garenc tampoc era gens fluid i al minut 15 el tanteig era de 9 a 7. Les alternatives fins al descans van ser constants, amb avantatges mínimes per a un i altre equip, però els de Valdivia aconseguirien mantenir un coixí de dos gols 15 a 13 al pas pels vestuaris. A la segona part, els agarencs van sortir més endollats en atac i van aconseguir una renda de 4 gols, però un parcial 2 a 5 dels visitants va tornar a equilibrar el partit. Amb empat a 25 en el darrer minut, la victòria es podia haver decantat cap a un o altre equip. De fet, una aturada de Mateo Navarro va impedir que el Sabadell es col·loqués amb avantatge i en la darrera possessió, l'envolta raça no va tenir suficient temps per organitzar l'últim atac del partit. Els agarencs visiten dissabte el CUE al Cardedeu amb l'objectiu de recuperar de nou el lideratge en solitari de la Lliga. I a la Lliga Nacional de Corbol, l'assessoria Vallparadís es va retrobar dissabte amb la victòria. Va ser davant el Vilanova i la Geltrú, a qui va derrotar per un clar 31 a 13 en partit corresponent a la quinzena jornada. El conjunt que dirigeix Miguel Ángel Tobaruela, que es manté tercer a la classificació, va dur la iniciativa en tot moment davant un rival que ha perdut potencial respecte a temporades passades. Tot i això, la igualtat va ser la tònica durant els primers minuts i no va ser fins al final de la primera part, quan el Vallparadís va aconseguir marxar en el marcador. El descans guanyava per 16 a 9. A la represa, el Vilanova va baixar els braços definitivament davant un Vallparadís molt més intens, tant en atac com en defensa. José Luis Jurado va ser el màxim encestellador dels agarens amb 7 punts, tot i que del partit ho va ser el visitant Sergi Pau Gabriel, autor de 8 dels 13 punts del seu equip. El tècnic del Vallparadís reconeixia que el seu equip ja necessitava sumar una victòria a la Lliga. El jazz ja ha començat a sonar a la nostra ciutat. Aquest dimecres al vespre, el 35è Festival de Jazz ha començat amb Toni Solà i Josep Maria Ferràs protagonitzant un concert a la Nova Jascava. El nou medalla d'honor de la ciutat ha estat l'encarregat d'arrencar un certamen que fins al 20 de març portarà els millors músics de l'escena internacional i local. L'actuació del quartet del reconegut saxo de Toni Solà, acompanyat pel recent nomenat medalla d'honor de la ciutat, el trompeta Josep Maria Farràs, ha donat el tret de sortida a la 35a edició del Festival de Jazz de Terrassa, aquest dimecres a la Nova Jascava. Gerard Nieto al piano, Ignasi González al contrabaix i el terrassenc Xavi Nojosa a la bateria completaven el grup que ha donat la benvinguda al més pur estil jazzístic a una àmplia representació del món polític, social i cultural. Avui baixava des de casa i pensava, ostres, Eh, jo vaig néixer l'any que es va fundar el Club de Jazz dels Amics de les Arts, del 59, no? I pensava, ostres, aquelles caminades que feies per la ciutat de Terrassa amb el ritme del xac, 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 xac dels talers, ara el que canviarem uns dies pel xin, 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 xin del, gi, del, del swing del jazz, no? Hi ha 365 que tenim detectats, festivals de tota mena, que el jazz ocupa precisament, els festivals de jazz ocupen un 10, un 12% dels festivals de jazz, els festivals que són específicament de jazz, que Terrassa és evidentment el festival de referència i que han tingut la capacitat, i això és important i m'agrada posar un valor, la capacitat de reinventar-se, de regenerar-se, d'avaluar-se, de fer sempre coses noves i innovadores. Terrassa serà una festa de música i de cultura. Té el seu espai central aquí, en aquest lloc, a la nova Jascava, però també la vivim i la viurem al carrer, a l'Auditori Municipal, a molts restaurants i espais de la ciutat, perquè és una manera molt terrassenca, i tots vosaltres ho sabeu, i també molt universal, de celebrar la primavera. La nova jascava estrena una fotografia de grans dimensions feta pel fotògraf Miquel Carol i dedicada a Josep Maria Farràs, en homenatge al títol de medalla d'honor de la ciutat que rebrà. Una distinció de l'Ajuntament que també atorgarà a títol pòstum a Salvador Alavedra, autor del dibuix que il·lustra el cartell d'aquest any. Fins al 20 de març passaran per Terrassa els millors músics de l'escena internacional que es barrejaran amb els millors artistes locals de jazz. En total seran 30 concerts i 40 activitats. El jazz Terrassman d'aquest any serà per Carles Benavent, un pioner de l'avantguarda musical espanyola. Va vendre 55.000 exemplars de la seva primera novel·la, Olor de Colònia. Parlem de Sílvia Alcàntara, que acaba de presentar la seva tercera novel·la, Els dies sense glòria, la història d'una família de la Catalunya central, d'on l'autora n'és filla, tot i que actualment viu a Terrassa, que es veu obligada a deixar el camp per anar a viure a la ciutat. L'escriptora terrassenca Sílvia Alcántara acaba de publicar la seva nova obra, Els dies sense glòria de la mà d'edicions de 1984. La novel·la arriba després de l'èxit d'Olor de Colònia, de la qual s'han venut 55.000 exemplars, i de la posterior La casa cantonera, del 2011. El nou llibre, el tercer de la seva carrera, narra la història de tota una generació representada per la Glòria, una família a la qual el progrés ha anat cremant la terra a cada passa, empenyent-la del camp a la ciutat i del poble al bloc de pisos. Una generació condicionada primer per les necessitats dels pares, i després per les dels fills sense treva. D'aquesta dificultat no hi ha de la gent que venia de província, sinó fins i tot de la gent de casa nostra, que també van haver de deixar la casa, les terres, la, la, la seva manera i els seus costums, per anar-se en una ciutat, en un pis. Sílvia Alcantara ens descriu els orígens i la vida de la Glòria. Des de ben jove i en la recerca de la felicitat, en què teixirà un conflicte sentimental que la domina sense ser conscient que tard o d'hora la vida li ensenyarà les urpes amb gran domini de la narració i de la llengua. L'autora ens descriu les passions, lluites i la quotidianitat que regeixen la vida dels protagonistes i ens enfronta als temes actuals que més ens preocupen. Ho fa sense afectacions i amb la claredat i la duresa de qui sap de què parla. No poden estar absents de, del que passa en el país, però el que passa en el país no, no explico la història, que és una història que ja la sabem, que és una història que ja s'ha explicat i que els poden, es pot trobar en tots els diaris i en tot... Explico la història de la família amb una pinzellada del que estava passant en els moments actuals. Sílvia Alcántara presentarà els dies sense glòria aquest març a Terrassa. Ho farà en tres ocasions. El dijous 10 a la Casa del Llibre, a les 7 del vespre. El dimarts 15 a l'Ateneu Terrassenc, a dos quarts de vuit del vespre. I finalment, el dijous 31 a l'Ateneu Candela, també a dos quarts de vuit del vespre. Ullestrella ha tornat a celebrar aquest dimecres la cantada de Serra la Vella per tot el poble, una diada que se celebra al mig de la quaresma. Antigament era un descans en el dejuni pels nens, que anaven casa per casa cantant cançons i recollint dolços. A la tarda s'han reunit els grups de nens i nenes per sortir a cantar per les cases del poble i se'ls ha entregat la bandera a cada grup. Els infants del poble han pogut escoltar el pregó d'inici de festes a càrrec de la Vella Quaresma i posteriorment s'ha fet la cantada general de la cançó de Serra la Vella. Aquesta és l'activitat principal per la qual van néixer les festes de Serra la Vella, unes festes que Ullestrell ha adaptat de forma particular i que continuaran fins al diumenge 6 de març. Com esteu, nens i nenes? Com va això, eh? El drama que viuen milers d'immigrants cada dia per intentar arribar a Europa, travessant el Mediterrani i la seva posterior integració, pujaran a l'escenari de la sala Maria Plans aquest cap de setmana. La companyia Pony Seguit presenta l'Ampedusa i ho fa amb actors terrescents i nouvinguts. Aquesta tarda, a les 7, la companyia oferirà un tas de l'obra i una xerrada a la llibreria La Temerària. Espanyols, grecs, italians, romanesos, nord-africans, sud-americans, som l'enemic, l'objectiu de totes les mirades furibundes. A nosaltres ens poden escridassar. Som els blancs de totes les burles. La immigració que arriba a través de la Mediterrània omplirà la sala Maria Plans aquest cap de setmana. El Centre d'Arts Escèniques de Terrassa estrena Lampedusa, dirigida per Eloi Falguera i produïda per la companyia Punt i Seguit, formació terrassenca de teatre emergent. El muntatge tracta una problemàtica ben present a Europa, com el Mediterrani s'està convertint en un cementiri. En aquest cas, des de dos punts de vista diferents, el del natiu i el de l'immigrant nosaltres ens n'adonem perquè som, ens mirem a nosaltres mateixos, perquè on tenia n'hi ha més, però són els països del voltant, països molt pobres, que estan assumint gent que no, no poden ni amb els seus i n'estan assumint milers i milions de persones. Llavors, te'n vas adonant que estan passant coses que tu no sabies i com ho estan portant els, els governs i els polítics, no? d'alguna manera, i que a vegades la premsa a vegades també només posa el focus en allò que li interessa més en aquell moment. L'acció ens explica la situació de l'Estefano i la seva família, pescadors de l'illa italiana de Lampedusa, que ara es dediquen a rescatar immigrants. L'altra història ens porta a Leeds, Gran Bretanya, on la Denise, filla d'una immigrant espanyola, es guanya el sou cobrant deutes a petits morosos. Punt i seguit ha triat aquest text per reflexionar sobre els estereotips creats a l'entorn de la immigració, fruit de la desconeixença. L'obra mostra la integració dels nouvinguts amb actors terrassencs nascuts a la ciutat i dos senegalesos, un dels quals, Saliu Diata, va viure l'experiència de travessar l'estret en una pastera. Hablar habla sobre de una passada de, de mi vida, perquè per llegar aquí, Yo llego con el caipo, ¿sabe? Entonces tengo experiencia de, del mar, qué pasa, la muerte, la gente que se pierde dentro, yo la vi. Com a activitat paral·lela a la funció, la companyia oferirà un tas de l'obra i una xerrada a la llibreria La Temerària aquest dijous a les 7 de la tarda. Sempre seva. Aquest mes de març continuen les visites que algunes de les escoles i centres educatius de la ciutat fan a les instal·lacions de Canal Terrassa i la Ràdio Municipal. Avui dijous els ha tocat el torn als usuaris de la Fundació Prodis, els quals han pogut veure i conèixer de primera mà les nostres instal·lacions i com es fa un programa de televisió o de ràdio. Amb imatges d'aquesta visita ens acomiadem. Recordeu que teniu més notícies al terrassadigital.cat i al Facebook i Twitter. Gràcies per la vostra atenció. Fins demà, que vagi molt bé.